Vence la seva absència amb allò que teniu allà darrere, el xin-xin nyam nyam nyam, és una gentilesa de la Universitat del Norte, és a ell a qui li devem i li has d'agrair tot això que rosegarem i xarruparem. I finalment ens ho compensa de la manera més important, perquè es tracta d'una persona humana. Ens envia un representant seu d'un estret col·laborador de la Universitat del Norte, coordinador acadèmic associat, professor, doctor Igor Prochenko, aquí a la dreta, que a més s'escau des del traductor ucraïnès d'aquesta mateixa novel·la. Ell ve en representació del doctor Marcos, també farà una petita dissertació, però també si li hem d'agrair al doctor Marcos que ens enviï tan digne representant, també li agraeixo de tot cor al digne representant que hagi fet l'esforç de fer aquest viatge transoceànic i transcontinental, perquè això no s'acaba a Barcelona, sinó que comença a Barcelona. Demà mateix presenta la versió polonesa d'aquesta novel·la a Varsòvia. Demà passat està a Atenes en un congrés d'hispanistes internacionals que parlaran de l'obra d'aquest mateix autor, de Juan Manuel Marcos, i després en dies successius se va presentar la seva novel·la a diferents ciutats del seu país, Ucraïna, la seva pròpia traducció, i a Rostov del Don i a Moscou, la versió russa. O sigui que el que hem de dir, aquest viatge maratonià no deixarà valorat. Ell no parla català, però l'entén bastant bé, segons m'ha confessat. Parla ucraïnès, rus, castellà i el català l'entén una mica. Italià, sisplau. Això. Em penso que el seu ambaixador també entén una mica el català. També l'entén, oi? Bé, veurem també després un altre vídeo en què també agraeixo, bé, espero que no ho trobeu cursi, però avui em sentireu agrair moltes coses de tot cor, perquè tinc moltes coses a agrair a moltes persones i jo amb tota, realment és com ho sento. Aquest altre vídeo, també registrat per l'ocasió, ens saluda ni més ni menys que el president del Centre Català d'Assumpción. Aquí teniu el seu pare, Pol Cofoi, pensava que li cal la bava. Ens adreça també unes paraules. Ell és el Centre Català d'Assumpción. L'any passat va celebrar el primer centenari. El seu president només fa 2 anys que viu allà, però el centre ja ha complert 200 anys. I bé, també podríem agrair aquest vídeo que veurem. Hi ha un tercer vídeo que és una mica com de reportatge del que és avui el Paraguai. El Paraguai és un país normalment poc conegut fora de les seves fronteres, poc conegut també en els àmbits culturals i literaris, i aquest vídeo, com veu, ens ha enviat també el doctor Marcos, és perquè veiem una mica 4 imatges i 4 coses de com és el Paraguai. Jo col·laboraré l'acte amb una... Bé, us parlaré una mica, faré una dissertació sobre El invierno de Gunther, sobre l'hivern d'en Gunther, o sigui, sobre l'original, sobre la traducció, i també sobre Juan Manuel Marcos, l'autor. I entre vídeo i vídeo, d'aquests 3 vídeos que veurem, per no passar 3 vídeos seguits, gaudirem d'una petita mostra poètica a càrrec de la Laura Gilamat. Aquest és l'agraïment que jo faig més de tot cor i més de tota entranya. Com diuen en guaraní, Chetiaite Uive, no sé si ho pronuncio bé, vol dir des del fons de les meves pròpies entranyes. Ens llegirà 5 poemes del poemari Poemas y Canciones, del mateix autor de la novel·la, en versió catalana meva, traduïda per mi, i després ja passarem a l'atac, a brindar a la salut.